s'han posat tres, eh, tres tipologies diguéssim d'usuaris, grau 1, grau 2, grau 3, en funció de la fragilitat, vulnerabilitat i també l'autonomia que, que tingui cada usuari. Les persones amb més fragilitat doncs, hi haurà més control presencial, més control telefònic eh, i, per tant, també eh, es connecta amb tota la xarxa no?, d'atenció a persones cuidadores, per tant hi ha una graduació no? on es reforça clarament les situacions de fragilitat.